Coco és el nostre projecte final de cicle superior de videojocs en l'Escola d'Art i Disseny d'Allà, el qual hem realitzat gràcies a l'assessorament de la Fundació 11 i el seu projecte Gali, videojocs accessibles. Coco és un videojoc d'aventures en tercera persona, en el que hauràs d'ajudar una nena a escapar d'un món de malsons, on es trobarà amb els monstres més temibles del folklore ibèric, acompanyada sempre d'una de les criatures més icòniques coneguda, l'Ama Negra. La meta principal era crear un prototip jugable, amb ajustos personalitzables, als quals puguin jugar persones amb discapacitat. Per això, vam adoptar una estratègia centrada en milestones, detallant processos des de la concepció fins a la materialització del món, fins que vam obtenir una demo funcional i amb ajustos personalitzables que s'adapten al nostre sistema de joc. Vam tenir la sort de poder avaluar el nostre sistema d'adaptabilitat de joc en el campament d'estiu Gali de videojocs accessibles, on persones amb diverses discapacitats van poder gaudir jugant a Coco. Coco ha representat un valuós viatge sobre la dedicació a una idea i la seva materialització en un producte real.